Per solucionar sistemes d'inequacions haurem de trobar solucions que ho siguin alhora de totes les inequacions del sistema. Per entendre-ho bé, farem aquests 4 exercicis en els quals veurem tots els tipus de solucions que ens podem trobar. Comencem amb el primer. El primer pas sempre serà trobar la solució per separat de cada inequació del sistema. Anem a trobar primer la solució de la primera inequació. Que com que són inequacions de primer grau està xupat, no? L'únic que he de fer és passar aquest més 1 restant a l'altra banda i em queda que x ha de ser més petit que 10. Ja tinc la solució de la primera inequació, ara trobem la solució de la segona. I solucionar la segona inequació pot semblar molt fàcil i inofensiu, però hi ha un error que molts cometríeu. I és que en inequacions, quan passem una cosa negativa que està multiplicant a l'altra banda dividint, hem de canviar el sentit de la desigualtat. Molt d'ojo amb això. Per tant, quan passem aquest menys 3 a l'altra banda dividint, giro la desigualtat. I també, cuidado, el menys 3 no canvia de símbol. Per tant, em queda que x és més gran o igual que negatiu entre negatiu, positiu, i 9 entre 3, 3. X és més gran o igual que 3. I quan hi hem trobat la solució amb la x aïllada de cada inequació, la represento a la recta. Això sí, la represento l'una sobre de l'altra, perquè després farem la intersecció d'aquestes dues rectes per trobar la solució comuna. Pas a pas. Primer, representem les x més petites que 10. Em dibuixo la recta dels reals, la recta que va del menys infinit fins al més infinit. M'hi marco el 10. El 10 no l'incloc, perquè aquí no hi ha un igual, i per tant el 10 no és part de la solució. A la recta dels reals hi pintaré una bola buida i em pinto les x més petites que 10, que si aïlles la x a l'esquerra, la pròpia desigualtat ja t'indica la direcció cap on hem de pintar. Hem de pintar cap a l'esquerra, cap al menys infinit. I recorda que quan anem cap al més infinit o al menys infinit, al final hi posem una fletxa. Això és la solució a la recta de la primera inequació. Aquí estan marcats tots els números més petits que 10, des del menys infinit fins al 9,99999, però sense arribar al 10. I ara representarem les solucions de la segona. I això ho has de fer respectant els números, quins són més petits i quins són més grans. M'explico. Si aquí hem marcat el 10 i a la segona hem de marcar el 3, doncs el 3 me'l dibuixo cap a l'esquerra més cap als negatius que el 10, val? Has de tindre el mateix marc de referència. Aquí el 3 està inclòs en la solució perquè aquí tenim un igual. Si hi ha un igual, el 3 està inclòs a la solució, és part de la solució i pintarem una bola pintada. I ens interessen els números més grans que 3 i ens indica la pròpia desigualtat cap on hem de pintar cap al més infinit. I quan anem fins al més infinit fem la fletxa. Molt bé, però recorda, estàvem fent un sistema d'inequacions. Ens interessen les solucions que ho siguin de les dues alhora. Per tant, haurem de trobar els números que estiguin pintats tant a la recta de dalt com a la recta de baix. Ens dibuixarem aquí en una nova recta les solucions del sistema. I per trobar les solucions del sistema et recomano agafar un boli o un regle o el que sigui i fer com un barrido, des del menys infinit fins al més infinit, on buscarem els trams que estiguin pintats per totes les rectes. Comencem el barrido, vale? Des del menys infinit fins al primer punt que trobem, fins al 3. Estan pintats a les dues rectes des del menys infinit fins al 3? No, només està pintada la de dalt. Per ser solució del sistema d'inequacions, ha de ser solució de cada inequació. Si no ho és de totes, no ho és del sistema. Del menys infinit fins al 3 no serà del sistema, perquè només ho és de la de dalt. Molt bé, i ens plantem el 3. El 3 està pintat a dalt i també està pintat a baix, perquè el 3 està inclòs. Si és solució de lo de dalt i de lo de baix, també serà solució del sistema. I seguim amb el barrido. Entre el 3 i el 10. Està pintat tant a dalt com a baix? Sí, està pintat a dalt i està pintat a baix. Està pintat a tot arreu, per tant, és solució del sistema. Ens ho pintem entre el 3 i el 10. I el 10 és solució tant de dalt com de baix? Doncs no, perquè el 10 a dalt no està inclòs, la bola està buida. No és solució de dalt, per tant, no és solució de tot, tampoc és solució del sistema. El 10 ens el dibuixem ja amb una bola buida. I seguim el barrido. Des de 10 fins a més infinit estan pintades les dues rectes? No, només està pintada la de baix. Si no estan pintades totes, no estarà pintada la solució del sistema. Els únics números que són solució alhora per la de dalt i per la de baix són els que estan entre 3 inclòs i 10 no inclòs. Per expressar-ho com a interval, com sempre, posem x i la epsilon, que és com un euro però amb una ratlla, x pertany a,
i posem l'interval des del menys infinit fins al més infinit, d'esquerra a dreta, com si llegissis un llibre. El primer número que forma part de la solució és el 3 i l'últim és el 10. I hem d'indicar si el 3 i el 10 estan inclosos o no estan inclosos. El 3 està inclòs perquè la bola està pintada. Aquí marquem que està inclòs amb un claudator al 3. En canvi, el 10 tenia la bola buida, no era part de la solució. Si no està inclòs, ho marquem amb un parèntesis. El 10 va acompanyat d'un parèntesis. I ja tenim la solució, tant a la recta dels reals com a interval. X pertany a l'interval entre 3 inclòs i 10 no inclòs. És a dir, X pot estar entre 3 i 9,999999 i un munt de nous. Anem amb el B, mateix procediment que abans. Primer solucionarem la primera inequació i després la segona. Per solucionar aquesta inequació també molt fàcil, passo totes les x a una banda i tots els números a l'altra, opero 4x menys 2x són 2x, i passo aquest 2 que està multiplicant a l'altra banda dividint, però no canvio el sentit de la desigualtat, perquè aquest 2 és positiu. Només canviem el sentit de la desigualtat quan el que passa dividint és negatiu. Per tant, em queda que x és més petit que 10 entre 2, el resultat és que x és més petit que 5. I ara vaig a solucionar la segona inequació. Passo el 9 que està sumant a l'altra banda restant, 11 menys 9 és 2, i ara aquest menys 2 que està multiplicant passa dividint a l'altra banda, però aquest menys 2 és negatiu. Aquí sí que canviarem el sentit de la desigualtat. Girem la desigualtat i em queda que x és més petit o igual que positiu entre negatiu, negatiu, i 2 entre 2, 1. X és més petit o igual que menys 1. En PIC tenim les dues solucions, les representem amb dues rectes però amb el mateix marc de referència. A l'esquerra el menys 1 i a la dreta el 5. Me marco ja els números per pensar que el menys 1 està a l'esquerra i el 5 està a la dreta. I ara vaig a solucionar la primera. X més petit que 5, no hi ha un igual, per tant el 5 no està inclòs, bola buida. I si x és més petit que 5, el dibuixo cap allà. El truc que t'he dit abans, que la desigualtat ja ens indica la direcció, només si la x està a l'esquerra, Per això jo sempre l'aïllo a l'esquerra, perquè així no cal pensar si dibuixem la línia cap a l'esquerra o cap a la dreta. Com que va cap al menys infinit, posem una fletxa. I el segon, x és més petit o igual que menys 1. Aquí el menys 1 està inclòs, perquè aquí tinc un igual, per tant al menys 1 li pinto la bola. I més petit que menys 1 també, com que tinc l'ex a l'esquerra, ja me diu, m'arxiva el sentit. Va cap a l'esquerra i poso també una fletxa. I ara que ja he dibuixat les dues rectes, el que he de fer és mirar per quins trams estan pintades totes dues. Me pintaré la solució amb una nova recta, que la podeu fer a baix per fer-ho més fàcil. I ara comencem aquest escombrat, aquest barrido, des del menys infinit fins al més infinit. Des del menys infinit fins al primer número que me trobo, fins al menys 1, estan pintades totes les dues rectes. Per tant, serà solució del sistema. També me pinto la solució entre el menys infinit i el menys 1, que el menys 1 està pintat a dalt i també està pintat a baix. La bola està pintada, el menys 1 està inclòs. Com que està pintat a tots dos, també serà part de la solució del sistema. Entre menys infinit i menys 1 m'ho pinto. Següent, entre menys 1 i 5 estan pintats els dos? No, només està pintat el de dalt. Per tant, no serà solució. I entre 5 i infinit no n'està pintat cap. Per tant, evidentment, tampoc serà solució. La solució del sistema és només aquest tram, entre el menys infinit i el menys 1. Per posar-ho com a interval, x pertany a l'interval i escrivim d'esquerra a dreta, entre menys infinit i menys 1. El menys infinit i el més infinit ho has de saber. Mai s'inclouen, perquè el menys infinit i el menys infinit mai hi ha arribat ningú. Per tant, no el podem incloure. Al menys infinit i al més infinit sempre hi posem un parèntesis, perquè no està inclòs. I el menys 1 ho hem de mirar. Té la bola pintada o la bola buida? Té la bola pintada, està inclòs, posem el claudator i ja tenim l'interval. I per solucionar el C se'ns complica una miqueta, però és normal que als exàmens d'inequacions ja us surtin fraccions, us surtin parèntesis i ho hagueu de saber fer. Per repassar molt de pressa, recorda que primer fem els parèntesis i ja després farem el mínim comú múltiple i ho tatxarem. Primer, sempre comença pels parèntesis. Fem la distributiva del 2 que multiplica la x i multiplica l'1. I ara que ja no tenim parèntesis ens carregarem els denominadors fent el mínim comú múltiple de 2, de 5 i d'aquest menys 1 que és com si estigués partit per 1. El mínim comú múltiple de 2, 1 i 5 és 10. Aquí, per trobar les fraccions equivalents, recorda, per què hem multiplicat el 2 per tindre 10? Per 5. Doncs també multiplico tot lo de dalt per 5.
l'1 l'he multiplicat per 10 per tindre 10, també multiplico el menys 1 de dalt per 10, i el 5 l'he multiplicat per 2 per tindre 10, també multiplico tot l'1 de dalt per 2. I ara ja tatxem denominadors, però per l'amor de Déu, ens recorda tant que quan tenim un negatiu davant d'una fracció i tatxem el denominador, hem de posar parèntesis, perquè quan traguem el denominador, el negatiu que m'estava restant tot això, me segueixi restant tot això, que farà canviar el símbol del que hi havia a la fracció. I ara ja el de sempre, passem totes les x a una banda i tots els números a l'altra, i passo el nou que està multiplicant dividint, sense canviar l'orientació del símbol, perquè el que passo dividint és positiu. I em queda que x és més petit o igual que negatiu entre positiu, negatiu, i 9 entre 9, 1. Ja tinc el primer resultat. Anem amb la segona. Com que no hi ha parèntesis, podem fer directament el mínim comú múltiple de 4, 6 i de 1, que és 12. Pel mateix número que multiplico el denominador, multiplico cadascun dels denominadors, i a l'hora de tatxar els denominadors no t'has de preocupar per res, perquè no tenim cap negatiu davant de cap fracció. Passo totes les x a una banda i tots els números a l'altra, i opero. Finalment, passo l'11 que està multiplicant a l'altra banda dividint, no cal canviar el sentit de la desigualtat, perquè el que passa dividint és positiu, i em queda el segon resultat, que x és més gran que 0. I ara em pintaré una recta per cada resultat. A la recta és el mateix sistema de referència, llavors a l'esquerra el menys 1 i a la dreta el 0. Per la primera el menys 1 està inclòs perquè hi ha un igual i les solucions se'n van cap als negatius. I a la segona el 0 no està inclòs, bola buida perquè no hi ha un igual, i les solucions se'n van cap als positius. Què me passa aquí? Que quan faig un escombrat per trobar la solució del sistema, els que estiguin pintats tant la de dalt com a la de baix, me n'adono que al lloc estan pintats tots dos. Aquí només la de dalt, aquí cap i aquí només la de baix. Per tant, aquest sistema no té solució. Si te demanen representar-ho a la recta dels reals, li dibuixes la recta dels reals tota buida, i si te demana com a interval, no pots expressar un interval perquè no hi ha un interval de solució. Com a molt pots posar que no existeix solució, que seria una E del revés tatxada, que vol dir no existeix, i una x, no existeix solució. I a l'últim el D volia posar-te'l perquè de tant en tant també entra. Tenim 3 inequacions en el sistema. Aleshores, haurem de solucionar i representar la solució cadascuna de les 3 inequacions. Aquí a l'enunciat ja estan resoltes. Aleshores, podem directament ja representar les solucions. Si no estiguessin resoltes, les hauries de resoldre i després les representaries. Com que hi ha 3 inequacions, ens dibuixarem 3 rectes. Primer me dibuixo el 0, que està a la 2, després me dibuixo l'1, que està a la inequació 1, i després el 5, que està a la inequació 3, respectant l'ordre dels números. A la primera m'interessen més grans que 1, però l'1 no inclòs, perquè no hi ha un igual. El 2 m'interessen més grans o iguals que 0, com que hi ha un igual, i me'n vaig cap als positius. I a l'últim m'interessen més petites que 5. El 5, com que no hi ha un igual, bola buida, i ens n'anem cap als menys infinit. Ens dibuixem la solució aquí a baix. Aleshores, fem l'escombrat d'esquerra a dreta. Des del menys infinit fins al 0 no estan pintades totes, només està pintada la de baix. Des del 0 fins a l'1 tampoc estan pintades totes. La de dalt no està pintada. Següent, des de l'1 fins al 5 sí que estan pintades totes, tant la primera com la segona com la tercera, entre l'1 i el 5. Per tant, entre l'1 i el 5 estaran pintats. A l'1 estarà pintat? No, perquè a dalt l'1 no està inclòs. L'1 no està pintat a la primera. Si no està pintat a una, no estarà pintat a la solució de totes. I el 5 tampoc està pintat a totes. Per tant, el 5 tampoc estarà inclòs en la solució. Si hi ha una bola buida, aquest número no pot ser solució del sistema. Pinto entre l'1 i el 5 perquè està pintat a tots. I passat el 5 estan pintades les dues primeres però no l'última. Per tant, tampoc serà la solució del sistema. La solució del sistema, x pot pertànyer a l'interval entre 1 no inclòs perquè la bola està buida i 5 no inclòs perquè la bola també està buida. I no volia acabar el vídeo de sistemes d'inequacions sense fer-ne algun on no siguin inequacions de primer grau, sinó que siguin inequacions de segon grau. En aquest vídeo no m'apararé a explicar com solucionar per separat cada inequació de segon grau, perquè ja tinc un vídeo on precisament soluciono aquestes dues inequacions. Si al meu canal a la descripció busques com solucionar inequacions de segon grau, al vídeo aquest és l'exemple B i aquest és l'exemple D, que estan solucionats pas a pas.
En un sistema d'inequacions trobaríem aquestes solucions, que directament ja són a la recta. Però insisteixo, aquí no faré tots els passos per trobar les solucions. Si t'interessen, ves al vídeo. Les solucions de la primera inequació de segon grau eren entre menys 5 no inclòs i 5 no inclòs. I les solucions de la segona inequació eren qualsevol nombre excepte el menys 2. Me'l pinto entre el menys 5 i el 5. I si has entès lo d'abans, això és molt fàcil, perquè el procediment serà el mateix. Fer un escombrat des de menys infinit i més infinit i mirar quins trams estan pintats a les dues inequacions. Els pintarem a la solució. Entre menys infinit i menys 5 no estan pintats a les dues. Entre menys 5 i menys 2 sí que estan pintats els dos, però el menys 5 i el menys 2 no estan inclosos. Per tant, entre el menys 5 no inclòs i el 2 no inclòs són part de la solució, estan pintats els dos. Entre el menys 2 no inclòs i el 5 no inclòs també estan pintats tots dos. Per tant, també seran part de la solució. I del 5 no inclòs fins al més infinit només està pintada la de baix, no és part de la solució. Lo difícil és arribar aquí, que ho tens al vídeo que te deixo a la descripció. I el resultat en forma d'interval serà entre el menys 5 no inclòs i el menys 2 no inclòs, i per unir diversos intervals, recorda que posàvem una U d'unió, i el segon interval entre menys 2, i això és un més 5, sempre d'esquerra a dreta. I ara perquè tu acabis de practicar, intenta fer aquests 3 exercicis sol a casa. Pausa el vídeo i ens veiem ara amb les solucions. A l'exemple G m'aparo perquè és bastant interessant. A la segona inequació arribem al famós 0x, que ja vaig explicar al vídeo d'inequacions de primer grau que quan arribem a 0x serà o tot solució o res solució, ho hem de pensar. 0x més gran que 7, quin número multiplico per 0 i m'adona més gran que 7? Cap, perquè qualsevol número que multipliqui per 0 m'adonarà 0 i mai serà més gran que 7. Per tant, si aquí arribem a una cosa falsa, res és solució de la segona inequació. En dibuixo la recta dels reals buida i, per tant, si una de la recta dels reals està buida, no hi haurà cap solució en comú dels dos. El sistema d'inequacions no té solució, no existeix x. I en l'últim solucionem la primera inequació tinguent cura del negatiu davant de la fracció i la segona és una equació de segon grau que tinc solucionada al vídeo de la descripció d'equacions de segon grau, pas a pas. El resultat és aquest, insisteixo, tens el procediment al vídeo. I quan mirem els trams en comú, veiem que només és des del 2 fins al més infinit. I el 2 no està inclòs, perquè a dalt no està inclòs i a baix està inclòs. Perquè estigui inclòs en la solució, volem que estigui inclòs en totes les solucions de les inequacions. Per tant, bola buida. I res més, això ha estat tot. Jo sóc el Pauro, espero que aquest vídeo t'hagi estat d'ajuda i ens veiem a la propera. Adéu!